Perquè l'1 de maig vull reclamar el dret a vot de les persones estrangeres, perquè som treballadors, però abans de tot som ciutadans. I tu per què? Les joves tenim dret a desenvolupar un projecte de vida digna al nostre país. I tu, per què? Tenim molts motius per anar a la manifestació de l'1 de maig, principalment perquè tots aquells autònoms i autònomes tinguin drets i per eliminar la precarietat existent i la deslaboralització, principalment dels falsos autònoms. I tu, per què? Manifestació del 1 de maio per les pensions dignes i la reforma laboral. I tu què? Aquest 1 de maig jo surto a defensar els drets dels treballadors de salut, de banca, d'educació, els teus i els meus. I tu per què? Aquest 1 de maig jo sortiré al carrer a manifestar-me com cada any i aquesta vegada ho faré per mirar de recuperar els drets perduts. I tu per què? Este 1 de mayo participar y organizar la manifestación. Y luego haremos una butifarrada. ¿Y tú por qué? Jo vaig a la mani de l'1 de maig per la igualtat efectiva en els llocs de treball. I tu per què? Jo aniré a la manifestació del 1 de maig perquè volem que les instal·lacions del metro de Barcelona estiguin lliures d'amiant. Amb la salut no s'hi juga. I tu, per què? Aquest 1 de maig aniré a la manifestació perquè queda molt encara per fer, perquè contínuament s'estan precaritzant més les nostres condicions de treball i perquè hem de continuar defensant els drets laborals i socials. I tu per què? Participaré a la manifestació de l'1 de maig perquè els conductors de transport de Barcelona gaudeixin d'un descans programat a final de línia, independentment de la incidència del servei. I tu per què? Yo me manifiesto porque 60 compañeros y compañeras perdieron su vida durante el trabajo en 2018. Porque trabajar es un derecho, pero volver a casa también. ¿Y tú por qué? Aquest 1 de maig aniré a la manifestació per revertir les retallades en educació. ¿Y tú per què? Jo, el dia 1 de maig, em manifestaré pels drets de les persones treballadores amb discapacitat. ¿Y tú per què? Jo, a l'1 de maig, em manifestaré per tu, per mi i per tots aquests que vetllen per la dignitat de les persones amb discapacitat. I tu, per què? Sortiré aquest 1 de maig a manifestar-me per als treballadors i treballadores de Xupa Xups que lluiten contra la doble escala salarial, per trencar amb la bretxa salarial, per la igualtat real a la feina, perquè volem el mateix salari per fer la mateixa feina. I tu, per què?